Ai, la puta esquena! Tu, t'has estufat? No, I aquesta puta olor? ja feia aquesta olor quan hem entrat, me'l pot dur al cudi. No, Campo. De què va aquest pájaro? Anem al taxi i se puja amb I mascarilla. la teva? Me cago en Déu, estic fumant, no n'he de dur. Mascarilla no, però fumar sí. Meu pare va fumar fins als 87 anys i no li va passar res. I cada matí s'anava al bar i feia un rebentat de terra i a fer feines a finca. Cago en tot, però s'anava a fer feina a la finca, tu no m'ets seus. Quant d'any fa que no fas esport tu, eh? Por ser jo és que me cago en la vostra estampa. M'encantava entrenar, però no puc perquè m'ha pegat tendinitis un ombro fa 3 anys. Ja no puc fer res. Saps què és el que tens tu, comedi? Cada vegada que xec pes me faig mal. Això, l'amo del CrossFit m'ho ha dit, que havia d'anar amb bones. I, claro, jo no he tornat per això, conyo. M'ha dit, descansa, no vaig ni córrer. A córrer, diu. El dia que vagis a córrer, jo no se te faran estelles. Que te posis la mascarilla, me cago en tot. I 1,5 metres de distància, hòstia. Au, ja estic filles, collons, aquí són nosaltres. Nosaltres som els que vigilen que la gent se posi la mascarilla i no enduïn. No anduim per pillar bons infragantes. T'ha quedat clar o no? M'han dit que no pot posar multes. No poden posar multes, però tenc una pistola. Multes no, però trons sí. Nosaltres no som el xaleco groc del govern. Vale, però no me mal Presta atenció. Tu ets conscient de que tenc una pistola? Me fas mal l'asombro. No m'agrada ser pesat, però és que t'ho he dit un parell de vegades, l'asombro. Ara que ja hi ha confiança, se nota molt que fa temps que no entrena. És que va ser passat de 8 i va començar a créixer lo ample en lloc de lo alt. Que va, tio, no passis pena. Si ho he dit per tocar els collons, està fet un figurito.